Bon dia des del pic del Tomasset, a França. Acabem de fer el pic. Aquí està arribant el Sacri. Dalt al cim. Tot un tio. Les muntanyes de França, l'Arieix, la Pica d'Estats, allà al fons, amb el pic de Fontblanca. Aquest és ja andorrà. Aquí baix veiem l'Estany Blau, per on hem pujat. A les muntanyes d'Andorra, al cim del Tomasset. El pic de la Cabaneta, aquí veiem el pic de Serrera. Sacri! Ja arribes? Falta 15 metres. Va, acaba d'arribar. Estic fent un vídeo. Els bribons et veuran. Els grans bribons. Vinga, cap a la fita, cap al cim. Aquí tenim el campió, el Sacri, fent el cim. 2.742 metres. Fets des de 1.700... Encara no. Déu-n'hi-do. Aixeca els braços!